El barri del Sagrat Cor de Jesús està delimitat fonamentalment pels carrers Sant Joaquim, Raval de Sant Pasqual, Santa Bàrbara i carrer Benicàssim. La idiosincràsia del barri encara conserva l'essència tradicional amb cases antigues i generacions de veïns de tota la vida, fonamentalment de classe treballadora. El nom de Cor de Jesús és molt probable que vinga des de 1813 i de la devoció dels carlistes per aquesta simbologia cristològica, tenint en compte que la major part del veïnat del barri d'aleshores era carlí. Altres elements catòlics del barri són les 3 capelletes, totes elles cantoneres amb el carrer Aviador Franco. La plaça 2 de Maig constitueix l'epicentre o un dels punts més importants del barri. Tot i que aquest és el seu nom oficial des de 1938, en la tradició oral encara continua vigent la denominació com la placeta de l'Orat. No obstant això, i després de diversos segles, els escrits i historiadors reconeixen la dificultat d'esbrinar l'origen exacte d'aquesta denominació de caire popular. Un dels edificis més importants i amb més història del barri és la casa ubicada al número 31 del carrer Joan Baptista Llorenç i que va albergar el Col·legi del Patronat de les Germanes de la Consolació. Recorde molta acumulació de mares davant de la porta quan eixíem, encara que a mi ma mare me deixava anar soles. Com vivíem a 2 passes de la porta de darrere, me portava fins al cantonet, mirava que no es tropeçaren les vies de la panderola i ja me deixava anar fins a l'escola a soles, fins a la porta. D'altra banda, una de les dones artífecs en fer esperit de comunitat al barri va ser la mare Olga Pilar Izquierdo, qui després de patir un greu accident de cotxe va arribar al patronat, aleshores ja convertit en residència per a majors. I ella, com era la més jove, perquè era jove, entonces quan vas començar a vindre així, vas començar a fer parròquia i va dinamitzar tot el que era la qüestió d'oració, d'inquietud, de merejar, de fer anar a la gent a la missa que feien a diari, perquè així se feia missa diària a la part de darrere, que està la capella. Venia un carmelita tots els dies i feien la missa i això ella va començar a dinamitzar, a fer participar al barri. Carlos Amiguet va ser també testimoni d'un dels episodis més negres pel que fa a l'última fase de l'antiga Nacional 340. Avui, carrer Joan Baptista Llorenç. La problemàtica de la carretera va ser molt greu perquè hi havia accidents seguit. Això era un tràfic immenso. Jo mateix, jo i el meu germà vam ser atropellats justet d'ací davant, anant des de casa Mauela, tornant cap a casa, en una d'aquestes circumstàncies que ens va atropellar un cotxe perquè anàvem massa pressa i eren molt menuts. Una de les comunitats que integren el barri és l'ortodoxa. Actualment utilitzen la capella de l'antic patronat. Bueno, la comunidad ortodoxa aquí en Villarreal está formada sobre todo por los feligreses ortodoxos rumanos, pertenecientes a Iglesia Ortodoxa Romana, aunque igual si hay algún búlgaro, ruso o griego que es ortodoxo, igual acude a nuestra parroquia porque otras iglesias ortodoxas no tienen parroquia en Villarreal. Sobre todo en la tradición ortodoxa nos reunimos los domingos para celebrar la misa. Luego hay otras actividades, por ejemplo, los niños rumanos reciben ahí catequesis, igual un cursito de lengua y civilización, historia y geografía de Rumanía, de su país, para mantenerlos un poco anclados en la realidad del país del que proceden. El Prado és un altre dels col·lectius que constitueixen el barri. Es remunta a fa més de 2 dècades i la junta directiva està formada íntegrament per dones. L'Associació de Pensionistes i Jubilats del Prado
Som una associació de gent major que se fan moltes activitats perquè la gent estigui ocupada un poquet i estiguen a gust, així en el centre. Venen a almorzar de matí i se fan moltes activitats, a part de que venen els homes a almorzar, fem balls, fem gimnàsia, fem tai chi, fem corte i confecció, n'hi ha peluqueria pels socios, pels homes i dones, i se fan totes les coses que ens puguen aportar, si se poden fer, se fan. Normalment no se fan més perquè el pressupost no ens dona per tant, però des de tot fem el que podem, un poquet més del que podem. Un dels edificis més cridaners i diferents de la zona i de tota la ciutat és l'edifici de la família Rufat, ubicada al número 27 del Raval de Sant Pasqual i obra de l'arquitecte valencià Lluís Gai. Al 2012, i en el marc del Dia Mundial de l'Arquitectura, la ciutat, de la mà del Col·legi Oficial d'Arquitectes, va col·locar una placa informativa al tractar-se d'un dels immobles paradigmàtics de la ciutat i també responent a una iniciativa per posar en valor el patrimoni local del segle XX. L'edifici és d'índole modernista i des de la seva edificació va portar un aire fresc i avançat per aquella època, diferenciant-se de la resta de construccions per la seva aposta ferma en pro de l'estètica. Hem de tindre en compte que això se va fer l'any 1961. Entonces, claro, encara contrastava més. Si avui encara apareix algo modern dins del que se fa, pues fa 50 i pico d'anys, pues encara llamava més l'atenció. Això és un problema purament de l'arquitecte. Nosaltres no vam intervenir en res. Ell era el que va mostrar la seva intenció de fer aquest estil i tal. Simplement, el que més ens preocupava era la distribució interior de la vivenda per a que fos el més pràctic, el més còmode possible. Lo de més ja era cosa d'ell, els materials empleats, l'estil, els detalls constructius, perquè me recordo jo que, no té importància, però fins on arribava la seva preocupació de que les coses estaven acabades, que fins en les ansetes dels armariets de la cuina les va dissenyar perquè foren com a ell li pareixia. Pel que fa als comerços, la ferreteria Xabrera és un negoci del barri i que ja va per la tercera generació. Ens dediquem a la venda de menatge i articles de la llar, tenim una tenda específica d'això, i després al subministre industrial distribuïm marques importants a nivell nacional i internacional per a fàbriques, oficis, autònoms i tot tipus de negocis. Som una empresa generalista, encara que tinguem especialitats en algunes coses puntuals, però toquem tot el que pugui estar a l'abast. Des de l'any 44 que es va fundar l'empresa, sempre hem estat en el carrer Sant Joaquim, en este veïnat, i inclús els propietaris de l'empresa sempre hem viscut en aquests carrers, amb la qual cosa la vinculació en el barri és 100%. Una altra de les tendes d'aquesta zona és la del Boixo, malnom que José Bellmunt va heretar de son pare, un conegut massatgista que no es va dedicar mai a la elaboració del pa. El Forn del Boixo va obrir les seues portes l'any 1984 i des d'aleshores han anat adaptant-se als gustos dels clients. Quan va començar, nosaltres fem pa. La base era el pa i ara la base és coques i panquemaos i rosquilletes i més la bolleria que la panaderia, se pot dir. Se fa la pasta i ahí se fa que sería el pastisset. Y se está intentando poner el relleno del pastisset. Ahora fica la verdura, cebolla, piñones y la verdura. Después fica el atún, después fica la uva y después pebrera. El pastisset de tomàquet porten dins
tomaca, pebrera, atún i un bullit. Pues les panetes costa més de fer perquè porta una mica de faena al tindre la base i tindre el que és el tap, i també són grans, són quasi el doble que el pastisset. Pràcticament el de dintre és tot el mateix, el que de relleno és tot el mateix. La paneta feta, veus? El Pichiringo és una carnisseria charcuteria, aunque està dins d'englobar un poquet en l'ultramarino tradicional. El fort nostre és la carn i el que és la charcuteria, dins d'on tenim embotits autòctonos de lo que és la pròpia terra, típics d'ací de valencians i del poble. Tenim el que és embotit de Jaén i tenim embotit d'Albacete. Dins dels productes típics o més característics de Cal Pichiringo, per exemple, pot ser el que és el corder manxec, portem corder manxec en denominació d'origen, i després tot el tipus d'elaborats d'empanats, hamburgueses, tot casero i en productes de primera qualitat. I sobretot nosaltres tenim tres normes, una que reunisca el material, la qualitat que ens interessa a nosaltres, un preu que estigui dins de la competència i sobretot que tingui rotació. Però a més d'aquestes tres premisses bàsiques, l'establiment ha estat, fins i tot, escenari de la websèrie local Beto, una producció creada i produïda a la nostra ciutat i que narra les peripècies d'un xic de vora 30 anys que està a l'atur. Una història que va triomfar a les xarxes i que, durant la primera temporada, va gaudir de més de 10.000 visualitzacions en 5 capítols. Almejas machas chilenas no tienes, ¿no? No. Ya. Nos vemos el domingo, Tito Juan. Tot i tractar-se d'un barri tradicional que treballa per mantenir vives les arrels i tradicions, lluiten també per la implicació de la gent jove. L'associació de veïns està encapçalada precisament per un dels presidents més joves de la Comunitat Valenciana. Gràcies als membres de la Junta també hi ha gent en experiència i també puc aprendre d'ells i bé, jo poso la meva joventut, poso el que puga ser tot allò que puga dinamitzar l'associació de veïns amb les xarxes socials o les noves tecnologies, que també crec que les associacions de veïns haurien de tindre un punt actual i estar al costat de les noves tecnologies. Però la participació i el treball no només es limiten a les festes de carrer, sinó que realitzen activitats en molts altres àmbits i per a les vora 200 persones que formen part de l'associació. Així celebrem les reunions, tenim un servei d'atenció al ciutadà, així, tant en dimarts, dijous i divendres, de 6 a 8 de la vesprada. En dimecres de vesprada realitzem les activitats com ara és la de Password, i tenim en un futur plantejat organitzar pilates o ioga o activitats per a que la gent del barri pugui vindre i fer un poc d'esport o manteniment físic per a tots els veïns. L'associació de veïns, a diferència d'altres cases de barri de la ciutat, va néixer al 2015, no tant per portar a terme reivindicacions o millores en matèria de serveis o d'urbanisme, sinó per empentar les seues festes de barri. Unes celebracions que es remunten a finals del segle XIX i que ja comptaven amb reina, festeres, clavaris i dones i homes que unien esforços fent rifes i altres iniciatives per poder gaudir d'unes festes dignes del barri. Era una unió de veïns que era una cosa que a un diàleg tots estaven allà a les servicis. Les dones feien el seu preparament, la mitjana, les palletes, el xocolate, com veure, així hi ha fotografies que tenim així de fotografies d'antigament. Esta mateixa, per exemple,
Esta és una de les antigues, de l'any 1954. José Pascual, que va fundar Fulgor, en paz descanse, i Lolita. Pues mira, en aquesta fotografia hi ha una muntona de fotografies antigues que per nosaltres hem volgut tindre aquestes fotografies aquí perquè nos dona la festa antigua. Entonces, pues claro, el que le agrada estas cosas, pues se sent orgullós de tindre aquestes coses así.